Kiribati és el nom d'un arxipèlag d'illes que està al mig de l'oceà Pacífic i és el primer país que quedarà submergit sota el mar per culpa del canvi climàtic. Llavors, clar, que la cançó porti aquest nom ja diu molt del que va el tema, no? En realitat, és una espècie de... té un punt molt poètic, no? Perquè parla de que tot s'enfonsa i de que al final serem peixos. I és com una manera, entre cometes, maca de dir que el món se'n va a la merda, bàsicament. La intenció o les ganes eren de posar el tema del canvi climàtic sobre la taula, no? És un tema que està aquí, que preocupa, però que tenia la sensació de que no se'n parla prou. No està suficientment sobre la taula, no està suficientment en les notícies. Ara fa un temps hi ha hagut la COP26 i omplia totes les notícies, però ha passat uns mesos i ja no estan les notícies sobre el canvi climàtic. I és molt fort, no?, que tinguem una emergència tan brutal com la que tenim, que ens canviarà les vides per tots costats, i que no estiguem parlant d'això, no? Llavors, una mica hi havia un punt de sensació de responsabilitat, no? Perquè a mi m'agrada amb la música comunicar alguna cosa que senti que hi ha una raó, no? Que hi ha un missatge, que hi ha una voluntat de dir alguna cosa i de generar alguna cosa. M'agrada molt també el jiji-jaja i les coses més banals, i alguna d'això també hi ha en la meva música, però que hi hagi un missatge, que hi hagi un contingut i que hi hagi una reflexió, no? Que generi alguna cosa. Llavors, sentia la necessitat de ni que sigui en cada concert i ja estàs parlant d'això. I quan baixes del concert també. Ja només per això, per mi valia la pena, no?, que el tema del canvi climàtic estigués en el disc. No sé molt bé quan va ser ni com va ser, però vaig veure, crec que un documental o una notícia que parlava d'aquest país, que era el primer país que quedaria cobert per les aigües a la que pugés una mica el nivell del mar. De fet, els científics calculen 10-15 anys si continuem amb el ritme actual de consumir combustibles fòssils, etc. El nou disc volia que hi hagués un eix principal a nivell de contingut que fos sobre l'emergència climàtica i, clar, em va semblar com molt simbòlic, no? Tot un país que s'enfonsa sota el mar. A més, té una poètica molt potent, no? Podem vincular amb la història de l'Atlàntida. A nivell visual és molt màgic, no? Tot el fons marí, tot un país que s'enfonsa. I una mica la intenció amb aquest disc era generar aquesta dissonància també, no? El nom de Kiribati, si tu busques Kiribati al Google, les imatges que et surten és una platja paradisíaca amb palmeres, amb el mar cristal·lí, o sigui, és la imatge de paradís, no? I la sensació és de, hòstia, que guai, com mola el paradís, aquest rotllet veraniego, però és un paradís amb data de caducitat, no? Llavors, aquesta contradicció aparent, per mi és el que és interessant d'aquest disc i d'aquestes cançons, que al final és una manera de poder-ho afrontar, i per mi és la manera de poder-ho afrontar, perquè si pots afrontar-ho amb un somriure, si pots afrontar-ho cantant, si pots afrontar-ho amb música, segur que ho pots afrontar molt millor que no pas d'una manera pessimista, no? Que evidentment no tot és un desastre, no? Hi ha molts espais i moltes petites coses plenes de llum. Llavors, per mi una de les qüestions clau és posar el pes i posar com l'espai i el temps en aquestes coses que tenen llum. Per una mica contrarrestar la balança, perquè les coses negatives ja les coneixem, o sigui, només cal encendre la tele per veure això, no?, que el món se'n va a la merda, que estem matant-nos entre nosaltres, que ens estem menjant plàstics tot el rato. Jo crec que a nivell de públic s'ha rebut bé, perquè sí que llavors quan he parlat amb gent i també en moltes entrevistes, acabes parlant del tema, que és, vull dir, parles de la música també, del projecte artístic, de les cançons, però acabes parlant del canvi climàtic, i això és el que una mica m'agradava poder generar, no? I la gent jo crec que ho entén perfectament, perquè tots som conscients de que això està aquí. El que passa que, no sé, és com que no hi ha el pes o la importància o l'espai suficient com per prendre'ns-ho en sèrio, no? I generar a partir d'aquí accions, mobilització que pugui canviar alguna cosa realment, no? També, clar, la meva música no és una música pessimista, és tot el contrari, no? Llavors, a vegades hi ha una contradicció entre el missatge
que jo comunico, no? Això doncs, estic dient que el món s'acaba, però ho estic dient amb una música, amb una energia com molt optimista, molt lluminosa. Llavors, per mi és molt maco veure que la gent surt contenta del concert, però també s'emporta reflexions, no? I s'emporta una mica aquest debat al cap de, com a mínim, durant aquella estona haver-hi pensat, no? I haver rebut algun input de, ostres, cuidado. Es parla, però es parla com de les conseqüències com si no tinguessin res a veure amb un canvi global, no? I no es parla molts cops de les solucions, o de les solucions se'n parla amagadament, no? Ningú parla de que potser hem de reduir el consum energètic un 70% per ser sostenibles. Perquè, joder, és una putada reduir, però potser és l'única manera de poder ser sostenibles energèticament amb el model que tenim ara. Llavors, clar, són notícies dures de dir, però potser posant el pes en altres coses, en aquestes coses que tenen llum, que tenen aquesta energia positiva, com la música, no? Com l'art, com la cultura, com l'amistat, hi ha molts valors que estan presents en la nostra societat i que no els hi donem el pes suficient i que serien tan forts per poder contrarrestar i poder lluitar contra el que no va bé. Quan veiem que baixen coses com ha passat amb la pandèmia, no? Que de cop han baixat els ritmes, ha baixat el consum, n'han pujat unes altres. També vam dir que d'això no prendríem i sembla que no, però almenys sí que constata això, no? De que hi ha una sèrie de valors, de coses amb les que convivim que podrien tenir un potencial molt gran per poder lluitar, per exemple, contra el canvi climàtic, que estan aquí, que l'únic que hem de fer és potser donar-los una mica més de temps i d'espai. Hi ha una història, ara potser m'enllargo, però hi ha una història que m'agrada molt, que és una escena inventada on es troben Alexandre el Gran amb el rei dels mongols Kublai Khan. I els dos parlen una mica i discuteixen de què és l'infern. Els dos coincideixen en que l'infern és el lloc on vivim, no? Que diu, mira, només cal veure el que passa al teu voltant i no és que hi hagi un infern en un altre lloc. Això que està aquí és l'infern, hi ha guerres, hi ha fam. Diu, i amb el que difereixen l'un de l'altre és amb la manera d'afrontar-ho. Un d'ells diu que la manera de poder-ho suportar, això d'estar vivint en un infern, és no mirar-ho gaire i mica en mica et vas acostumant, no? Fer veure com que no existeix i mica en mica et vas acostumant a viure en aquest infern i ho pots suportar. I una altra manera és buscar dins de l'infern petits cels, no? Petits oasis de bondat, de llum, d'amor i en aquests espais donar-los només una mica de temps i d'espai. I mica en mica aquests oasis es van fent grans. Ojalà sigui així, no? I puguem entre tots buscar petits oasis i fer-los grans i mica en mica que es mengin aquest infern, no? No sé, és una visió potser molt utòpica, però jo hi crec. I per això estem aquí, no? Si no, estaria a casa plorant. Qui dels dos, entre No ho sé, no me'n recordo. Qui deia el dels oasis? Això ho talleu, això.